Ricard, aquest senyor Sí, s'assembla molt, una mica. no? Sí, Té una retirada a algú, força, sí. sí o no? Sí, no sé Aquí. si el reconeixeran. No sé si el poden arribar a reconèixer en aquest individu, a darrere d'un taulell. Què és això, un regal? Això va ser un regal sorpresa, no me l'esperava. Jo m'estava preparant la jubilació activa i bé, me van dir que havia d'esperar un any més de quan jo pensava que ho podia fer, pensava fer-ho als 65 anys, i resulta que em van dir que havia d'esperar un any més, als 66, se'm van treure les ganes de celebrar cap aniversari, i la mestressa de casa va dir que, home, bé que sortirem en família a celebrar-ho, irem a un restaurant i els quatre de família, i bé, quan vaig arribar al restaurant, doncs em vaig trobar convocada tota la família de Girona, germans i cunyats i nebots, i el personal d'aquí a la botiga, tots entaulats, i a l'hora dels postres, doncs la senyora, la meva esposa, va comparèixer amb el pastís d'aniversari i aquesta figura. Em va tindre una bona sorpresa. Com s'ho va fer, ell ens ho explicarà. Exacte. Bueno, ell, com que sempre està a la botiga i bueno, és un enamorat, no se retirarà mai, vam pensar amb les nostres filles de que això seria doncs, per sempre, no? Vull dir, seria un bon record per ell i bueno, que quedaria aquí. Em van palplantar darrere del taulell per Vàrem sempre més. estar tirant-li fotos en diferents i bueno, a Navata doncs, hi ha un taller i ens ho varen fer. Ells doncs, sap molt i... Cartons, Ventura Ostra. És tot un artesà del món dels geganters i els capgrossos i està fet amb aquelles tècniques. La Mari és la reina dels aparadors, oi que sí? Faig aparadors, m'agrada, disfruto. A més, reciclo moltes coses, el cartró que arriba d'aquí a casa, vull dir, no m'agrada comprar i penjar-ho, m'agrada fer-ho. Sí que hi passo moltes hores, però bueno, després és la satisfacció de que la gent et ve i ve a mirar-te els aparadors. I diuen, ostres, doncs t'ha quedat molt bé, i bueno, per nosaltres és un orgull. I sempre guanyeu el premi dels aparadors, eh? Sí, solem guanyar. Sí. Quina és la clau d'un bon aparador? Bueno, és fer parar el client, vull dir, a vegades no és posar el teu article, sinó és atraure, és que la gent que passa el dia a dia també s'hi fixi, que no sigui un aparador avorrit. Vull dir, que hi posis alguna cosa llamatiu i allò, fins que no sigui per vendre. Vull dir, t'ho miraran allò i després repassaran l'aparador. Però és el primer dependent, l'aparador. És el que ha de traure a entrar. És el primer venedor. Ara que esteu els dos, esteu contents que una de les dues filles vulgui seguir el negoci? Sí, molt orgullosos. Molt orgullosos. Patir, molt satisfets. perquè, esclar, són anys difícils. Puc per un futur, com mirar les coses, però sí, no són fàcils, hi ha una certa competència, però bé, ella ho fa amb gust i ganes, i els clients ens feliciten per la seva actuació, que molt bé. Nosaltres també modestament us felicitem i us diem, ja ho sabeu, que sou orgull de Figueres. Moltes gràcies per tants anys i moltes gràcies per tots els que vindran. Moltes gràcies a vosaltres. Procurem donar continuïtat a això, a aquesta atenció al client.